Déu-vos Bros. Primer vídeo de la 5ª temporada del No és Magès Cuina. Iniciem una minissèrie dedicada a l'allioli. Farem 2 episodis, un per fer un fals allioli amb ou i túrmics i l'altre per elaborar aquesta meravella a mà i sense ou, amb el morter. I no ens limitarem als consells clàssics, anirem més enllà i explicarem allò que gairebé ningú ens explica. I sí, després d'aquests 2 vídeos sereu capaços de fer un bon allioli amb túrmics en 2 minuts i un excel·lent allioli a mà i amb morter en un quart d'hora. Els consells habituals són: treu l'aire del túrmix, no el moguis, puja al final a poc, però que moltíssimes vegades heu fet això i se us ha tallat. A partir d'avui, això no us tornarà a passar. Busquem un recipient cilíndric per fer la nostra emulsió. Un gra d'all, podeu posar-ne mig o 2, depenent de la intensitat que vulgueu. Un ou de gallina sencer. Calen unes gotes d'àcid. Poden ser suc de llimona o vinagre. Jo hi posaré vinagre. L'àcid ens ajuda a mantenir l'emulsió i a desfer la fibra de l'all. Un polsim de sal i ara toca incorporar l'oli. Podeu utilitzar l'oli que vulgueu. Jo aquí utilitzo 100 ml d'oli d'oliva arbequina i 200 ml d'oli de girassol. Però feu com vulgueu. Afectarà el gust però no a l'elaboració. Comencem amb els consells de tota la vida, que òbviament hem de respectar. Introduïm el túrmix i donem un parell de cops perquè surti l'aire que té la copa. El nostre principal enemic és l'aire. És el nostre magneto. Posem el túrmix a la base i no el mourem passi el que passi. Deixo el vídeo en temps real. Mireu, les fulles del túrmix ja estan emulsionant. Necessiten tindre subministre constant d'oli, que li entra a fil. Aquest líquid blanc que veieu aquí ja és l'emulsió, ja és allioli, de gust i textura. Quan giren les fulles atrauen a l'oli que no para d'entrar a fil i va emulsionant. Controleu sempre que hi hagi un fil d'oli que entri. Ha anat tombant el túrmix d'esquerra a dreta per facilitar l'entrada d'oli. Hem d'anar pujant a poc. Fins quan? Fins al moment en què entri aire, que us sentirem que canviarà el so. Fixeu-vos. Us repeteixo. I en aquest moment parem. La resta d'oli que queda el podem barrejar i incorporar amb una cullera. I hem trigat 1 minut i 46 segons. Fixeu-vos la textura. I encara em falta explicar això que és vital, que gairebé ningú explica. No és molt fàcil. L'all, l'oli, el vinagre i sobretot els ous han de tindre la mateixa temperatura. Què vull dir amb això? Que heu de treure els ous de la nevera 2 o 3 hores abans. La majoria d'alliolis i maioneses fets amb túrmix es tallen perquè traiem l'ou directament de la nevera. Que pot ser que el tren de la nevera no es talli? Sí, però tenim molts números. La meva dona i jo vam trigar anys a descobrir això. I ara ja no se'ns talla mai. Cuineu i cuideu-vos. Us espero amb el proper episodi de la sèrie Allioli, on en farem un de veritat. Sense túrmix ni ou, amb morter. No trigarem 2 minuts, trigarem 15, però crec que val la pena. Cuineu i cuideu-vos.